Aquesta nit no he clocat l'ull. Els veïns, segur. Merda de gent. Crido jo per les nits. Poso boleros a tope els diumenges de ressaca. Faig grinyolar tot l'edifici quan cardo amb el meu marit que té 100 anys. Que la meva mare no té la culpa de ser una dona tan passional a la seva edat, eh? Sí. Sabeu que sempre he pensat que la meva habitació era quadrada? Saps que sempre he cregut que vivies en una bombolla, Clareta? Doncs no ho és. He mesurat les 4 parets I no eren exactament iguals. Una fa 2 centímetres menys que les altres. La vida és una autèntica putada. Tens una mala llet especial avui, eh? Serà per la falta de sexe, eh? Tu saps perfectament, no? Com que no en tens mai. Estava al llit i no podia dormir. Normal, dona. O sigui, amb una paret més curta que l'altra, qui podria? Aleshores, he agafat l'escaire per mesurar els angles. Escaires? No parlem d'escaires, per favor. El George té pànic als escaires. Plorava cada maleïda classe de mates. Odio les mates. No tenen vessant artística. No llueixen. I els matemàtics? Tu has vist algun matemàtic amb glamour? Mai. Home, jo he vist una mente meravellosa i Russell Crowe té molt... de tot. Que cap angle era recte, cap! Però com s'aguanta un edifici així? Fes d'arquitecte i ho sabràs. No! No. Aleshores vaig pensar, potser és l'escaire que no està bé. Però com es mesura un escaire? I el que és pitjor, a qui li importa? Mira, hi ha misteris que no es resoldran mai. Com per exemple, com s'ho feia en Han Solo per entendre el Chewbacca? Si tots els homes som iguals, per què les dones escolliu tant? Com és que ningú reconeixia en Superman si l'únic que feia era treure les ulleres? Quin objecte té la forma perfecta per cabre al forat del cul? Mira, no ho tornis a fer mai. Mai. D'acord? Home, parlar de parets i tonteries quan podíem estar parlant de sexe. El cul d'aquí. Un dia vaig conèixer un noi que... Un llapis. Oh, la bèstia. Petit, dels de l'Ikea. Un guix. Ai, no, es desfaria, quina porcada. Un llapis és tan net. Un núvol de xutxe? Si t'entuet entraria superbé, oi? No s'hi val, la Clara no pot jugar, que segur que ja sap la resposta. La resposta de què? De l'objecte al cul del noi? Quin noi? Ai, Clara, del noi amb què sorties? No, jo parlava d'un noi que tenia l'habitació quadrada de debò. Però serà possible, Clara! Com hem quedat? Mai! Mai! Big Bang! Un pintallavis. Un xupa-xups. Una bombeta. La làmpada del menjador. Vinga, va, els 25 volums de l'enciclopèdia catalana, no et fot? Esteu sols? Em sembla que sí. No ho estem? Pis. Fas cara de cansada. No he clocat l'ull en tota la nit. Per això de les parets, oi? Mai! Mai! Sola o acompanyada? Aquesta nit he estat amb algú. Amb qui? Tu què t'importa? Però què és aquest interrogatori? Diguem-li X! O diguem-li X, diguem-li... Triple X. Diguem-li Hermenegildo. Bueno, i què? Què va fer l'amic Hermi? Com ja sabeu, portava uns dies una mica ratllada. Necessito. Vam quedar per fer unes birres, unes 100 pel mal de cap que tinc, i vam acabar pujant a casa seva, no sé ben bé per què. Pues a saber, no? Com sempre. Però el cas és que ell es va quedar dormit, Com sempre. i de cop es va donar la volta, adormit, i es va quedar amb el cul en l'aire. Aquell cul em mirava, us ho prometo. Té un culet tan rodonet, tan ben posat. Em cridava. Manga'm! I jo no podia parar de pensar. Què li pot cabre a la perfecció? Aleshores vaig recórrer amb la mirada a l'habitació. Uns bolis? No. Unes tisores? No. Una figureta del Big Ben? Oh! I aleshores ho vaig trobar. El què? Era perfecta. La forma rodoneta facilita l'entrada. El què? Simplement perfecta. Però què era? Una peça d'escacs. Un cavall? Imbècil, un peó. I no em vaig poder resistir
I aleshores el vaig agafar i... Oh! Perfecte. Però de sobte ell es va girar. Oh! Va quedar-se cap per amunt. I després jo em vaig a dormir. No. Sí. I el peó? I anava perfecte. Perfecte. Platja, sol, mojitos. Hi ha una cosa que no puc deixar de donar-li voltes. Pensar quina feinada. Deus estar esgotadíssim, no? Potser l'Hermi encara no s'ha donat que porta un peu al cul. Mira, deixem-ho, vale? Mira, imagineu. L'Hermi va al metge per una inspecció rutinària, vale? Senyor Menegildo, hem trobat un objecte molt sospitós que obstrueix la seva defecació. Oh, no, mío. El tio té nòvia, vale? Hermi, carinyo, que t'ha sortit un peu al cul. Oh, els companys del gimnàs, que m'han volgut fer una broma. Doncs treu-te'l, no? És que ja m'agrada. I pam! Ja has convertit en gai el pobre Hermi. Segurament ja ho era abans. Per culpa d'un peó. Sembla que necessita l'ajuda del Tito Lolo perquè el rescati. Li trauràs el peó del cul? Tu? Tio, què passa? Vas estar trucant ahir tota la nit i no em fas ni cas. Què passa? No puc tenir una mica d'intimitat? M'he col·locat l'ull en tota la nit. Parlo del cul, oi? Oh, please. Deu ser l'únic que encara està amb això. Bueno, l'únic no. La Cris s'ha enrotllat amb un tio que es diu Hermenegildo. Quin Hermenegildo? Però és gay. Bueno, potser l'Hermi no és gay. Qui és l'Hermi? Potser això simplement l'ha provat a la seva part femenina. Això amb les ties sempre funciona. Menys en el cas del George. Bueno, i és superresistent. O superinsensible, perquè encara no s'ha donat. I es deixa de fer de tot el llit. L'Hermenegildo és un superhome. Ai, bueno, i què? Quan tornaràs a quedar amb l'Hermi? Mai. Oh, i qui diu que hi voldria? Sóc jo qui no voldria. No us enganyeu. L'Hermi ho ha suportat tot per amor. Que romàntic. Doncs prova-ho tu amb el John. Ah, vale. L'amor crida els serveis de Tito Lolo. Abans em faig lesbiana, ho juro. Buscarem el tio amb qui tu vas fer ahir per la nit. Trobarem l'Hermenegildo. Oh my god. L'Hermenegildo sóc jo? Big Bang! Què? Sóc jo l'Hermenegildo! Jo et mato. Cris, sóc el teu superhome. Mira, si ho tornes a dir, te la tallo. Que fort! Em sembla que no podré clocar l'ull aquesta nit. Ho he fet? Tia, que t'has muntat també abans que amb mi. Torneu a ser nòvios, com quan éreu petits. Ai, imbècil. Borde. Tens un peu al cul? Què? Tens un peó al cul. Escolta, perdona, que jo sóc un superhome, La Cris et va posar un peó al cul quan dormies. Això em farà gay? No, home, no, et farà anar una mica més estirat, però ja està. Simplement tinc una part femenina. Per què portes un peó al cul? I sóc superresistent. Sí, perquè tens un peu al cul. I em deixo fer qualsevol cosa al llit. Però què m'has fet? Oh, I tu què? Que t'has aprofitat que feia moltíssim que no estava amb ningú. Quan? 3 setmanes. 3 mesos. 3 anys. 3 minuts. Però, Clara, si fa més de 15 que estàs al banc. Ai, se'm deu haver parat el rellotge. Bueno, va, centrem-nos. Què? Com va anar? Això vol dir que bé? Clara? Tenim un problema. El grup del banc s'ensorra. Aquests dos, vés a saber com acaben. I si no es torna a dirigir la paraula, Tenim un problema. solució? Ens enrotllem tu i jo. Ens posem un peu al cul. Bé, són opcions. Suposo que tu et quedaràs amb la Cris i jo m'hauré de quedar amb el capullo. Si estem davant d'un divorci, s'ha de ser hàbil. Endavant el banc! Oh, no s'hi val. A mi m'agrada el banc. Bueno, haver-t'ho demanat abans. Cris, amor meu, vols que... Mira, no et vull tornar a veure en la vida. Però, Cris, me'n vaig a la meva habitació a tancar-me forever. Creus que l'habitació del George és quadrada? Encara té un peu al cul! Big Bang, Big